El bar i cafè cultural i gastronòmic Tarambana tanca, però no s'admeten tristors. Durant tota la tarda de dissabte fins a la nit es va estar celebrant festa grossa amb els protagonistes que han marcat tots aquests anys del bar. Això inclou els artistes que han passat per l'escenari, l'equip del Tarambana i, com no, els clients i seguidors de la gastronomia de quilòmetre zero. La festa començava a escalfar-se amb el concert vermut de Xavi Baró abans de dinar. Cap a la tarda es va donar pas als actes culturals. Una masterclass de country a 6:15 i una actuació de la Pegatina va començar a fer moure la gent. I seguidament, a les 6, els gegants i el berro que havien estat plantats al pati de Vilapaquita van començar a prendre vida. Les sardanes i les actuacions de diables i bastoners i gegants van convertir-se en els punts clau de la tarda de cultura popular. A les 8 del vespre començava el Bollywood, on tothom s'hi podia apuntar. Això va donar pas a actuacions dels grups musicals que han passat pel Tarambana, com Masoni, Salagrau i Terratombats, acompanyats de tapes i vins.